Propera parada, Maçanet-Massanes. Correspondència amb línia 1 de Rodalies i serveis regionals. Final de trajecte. Pròxima parada, Maçanet-Massanes. Correspondencia con línea 1 de cercanías y servicios regionales. Final de trayecto. Propera parada, Hostalric. Pròxima parada, Hostalric. Propera parada, Riells i Viabrea Breda. Pròxima parada, Riells i Viabrea Breda. Propera parada, Gualba. Pròxima parada, Gualba. Propera parada, Sant Celoni. Correspondència amb serveis regionals. Pròxima parada, Sant Celoni. Correspondencia con servicios regionales. Propera parada, Palautordera. Pròxima parada, Palautordera. Propera parada, Llinars del Vallès. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Pròxima parada, Llinars del Vallès. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Propera parada, Cardedeu. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Pròxima parada, Cardedeu. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Propera parada, Les Franqueses Granollers Nord. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Pròxima parada, Les Franqueses Granollers Nord. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Propera parada, Granollers Centre. Correspondència amb línia 8 de Rodalies i serveis regionals. Pròxima parada, Granollers Centre. Correspondencia con línea 8 de cercanías y servicios regionales. Propera parada, Montmeló. Correspondència amb línia 8 de Rodalies. Pròxima parada, Montmeló. Correspondencia con línea 8 de cercanías. Propera parada, Mollet Sant Fost. Correspondència amb línia 8 de Rodalies. Pròxima parada, Mollet Sant Fost. Correspondencia con línea 8 de cercanías.
Propera parada, la Llagosta. Pròxima parada, la Llagosta. Propera parada, Montcada i Reixac. Pròxima parada, Montcada i Reixac. Tren amb destinació Sant Vicenç de Calders. Propera parada, Barcelona, Sant Andreu. correspondència amb Línia 1 de metro i serveis regionals. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. tren con destino Sant Vicenç de Calders. Pròxima parada, Barcelona, Sant Andreu. correspondencia con Línea 1 de metro y servicios regionales. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. tren amb destinació Sant Vicenç de Calders. Propera parada, Barcelona al Clot. correspondència amb línia 1 de Rodalies. Línies 1 i 2 de metro i serveis regionals. tren con destino Sant Vicenç de Calders. Pròxima parada, Barcelona al Clot. correspondencia con línea 1 de cercanías. Líneas 1 y 2 de metro y servicios regionales. Propera parada, Barcelona, estació de França. correspondència amb Línia 4 de metro i serveis regionals. final de trajecte. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Pròxima parada, Barcelona, estació de França. correspondencia con Línea 4 de metro y servicios regionales. final de trayecto. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. tren amb destinació Sant Vicenç de Calders. Propera parada, Barcelona Passeig de Gràcia. Correspondència amb Línies 2, 3 i 4 de metro Y serveis regionals. tren con destino Sant Vicenç de Calders. Pròxima parada, Barcelona Passeig de Gràcia. Correspondencia con Línies 2, 3 i 4 de metro Y servicios regionales. tren amb destinació Sant Vicenç de Calders. Propera parada, Barcelona Sants. Correspondència amb línies 1, 3 i 4 de Rodalies. Línies 3 i 5 de metro. Serveis regionals. AVE i trens de llarga distància. Tren con destino Sant Vicenç de Calders. Pròxima parada, Barcelona Sants.
Correspondencia con líneas 1, 3 y 4 de cercanías. Líneas 3 y 5 de metro. Servicios regionales. AVE y trenes de larga distancia. Tren amb destinació Sant Vicenç de Calders. Propera parada Bellvitge, Gornal. correspondència amb Ferrocarrils de la Generalitat. Tren con destino Sant Vicenç de Calders. Pròxima parada Bellvitge, Gornal. correspondencia con Ferrocarriles de la Generalitat. Tren amb destinació Sant Vicenç de Calders. Propera parada al Prat de Llobregat. Correspondència amb Línia 9 Sud de metro. Tren con destino Sant Vicenç de Calders. Pròxima parada al Prat de Llobregat. Correspondencia con Línea 9 Sur de metro. propera parada Aeroport. Correspondència amb Línia 9 Sud de metro. final de trajecte. Pròxima parada Aeroport. Correspondencia con Línea 9 Sur de metro. final de trayecto. Renfe, Rodalies de Catalunya, els agraeix haver utilitzat els nostres serveis i els desitja un bon viatge. Renfe, Rodalías de Cataluña, les agradece haber utilizado nuestros servicios y les desea un buen viaje. Renfe, Rodalías de Catalunya, would like to thank you for using its services and wishes you a nice trip. Propera parada Viladecans. Pròxima parada Viladecans. Propera parada Gavà. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Pròxima parada Gavà. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Propera parada Castelldefels. Pròxima parada Castelldefels. Propera parada Platja de Castelldefels. Pròxima parada Platja de Castelldefels. Propera parada Garraf. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Pròxima parada Garraf. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Propera parada Sitges. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Pròxima parada Sitges. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén.
Propera parada, Vilanova i la Geltrú. correspondència amb serveis regionals. Si us plau, vigileu amb la distància entre el cotxe i l'andana. Pròxima parada, Vilanova i la Geltrú. Correspondencia con servicios regionales. Por favor, presten atención a la distancia entre coche y andén. Propera parada, Cubelles. pròxima parada, Cubelles. propera parada, Cunit. pròxima parada, Cunit. propera parada, Segur de Calafell. pròxima parada, Segur de Calafell. propera parada, Calafell. pròxima parada, Calafell. propera parada, Sant Vicenç de Calders. correspondència amb Línia 4 de Rodalies. I serveis regionals. Final de trajecte. pròxima parada, Sant Vicenç de Calders. correspondencia con Línea 4 de cercanías. Y servicios regionales. Final de trayecto.